Ben trobats a Sintonitza Europa. Riu-te-te'n dels pringats de la Gürtel, dels Pujol, del Castor, dels miserables del Popular i Santander o del rei emèrit. Avui parlarem dels que saquegen les arques de l'Estat i també de les comunitats autònomes i ajuntaments a lo gran. Veuran, quan un cotxe surt de la línia de producció de SEAT, a Martorell, però també la d'Almussafes, que és la fàbrica de la Ford, o Vigo, de la PSA, el que ha rebut la marca en subvencions i facilitats val més que el preu de fabricació del cotxe. És així. Ens sortiria més a compte mantenir aquests treballadors que tenir la màquina de fer cotxes funcionant. Tot i així, la voracitat del capitalisme fa que aquestes en vulguin més i més. Avui dia, fabricar un cotxe és més barat que mai. Converteixen els grans fabricants marques i models. Comparteixen plataforma modular, comparteixen motor, comparteixen caixa de canvi, sistemes de fre i fins i tot rodes. I a més, comparteixen els sistemes informàtics, xips i centraletes que són fabricats per idèntics proveïdors. Segons Dacia, això suposa un estalvi de costos de més del 40%. Però, ara que sembla que es vendran menys cotxes, la seva voracitat no té límits i intenten convencer-nos de que els cotxes han de ser més cars perquè porten molta investigació, molta ecologia i molta informàtica, perquè ara hi ha molts requeriments de seguretat i per això demanen plans per al sector encara per guanyar més diners, perquè si no ens castiguen i se'n van a un país del tercer món. No vaig veure més ensurt en un expert de les grans companyies automotrius que quan en ple Parlament Europeu se li va preguntar per què els cotxes no podien portar un limitador de velocitat de sèrie a 120. I no diguin que no és fins i tot còmic vendre'ns que els motors elèctrics més antics i simples que els de combustibles fòssils han de ser més cars. Igual ens passa amb les farmacèutiques i, sobretot, amb les que han elaborat les vacunes per al Covid-19. La pasta, per la seva investigació i desenvolupament, el que és més car, l'hem posada entre tots. No ens enganyem. I a sobre per avançat. Tot i així, no contents amb això, han signat amb la Unió Europea contractes draconians que se'ls reconeix la propietat de les patents de la vacuna del Covid-19, però també de totes les connexes que es puguin sortir d'allò que han estat investigant i que, sorprenguin-se, en el cas de que es produïssin danys, els responsables d'indemnitzar serien els estats, no elles. Un que és jurista es m'ha perdut de la capacitat de saltar-se a la torera les pròpies regles i normes de la Unió Europea i també dels estats. Consum, responsabilitat del fabricant, etc. Veiem contractes amb clàusules tapades i beneficis bilionaris per als propers 100 anys. Però no només és això. Les vacunes es paguen per avançat i si hi ha retard en el lliurament no passa res i el preu va pujant contracte a contracte. Pfizer va costar en el primer contracte 12 euros per dosis. Després 15,50. La comissió ara signa contractes per 19,50 per dosi. Que evidentment pagarem nosaltres. I ara Pfizer diu que es necessitarà una tercera dosis per cada vacunat. Només cal veure els 24 milions d'euros que va gastar-se oficialment en el 2020 a Brussel·les el lobby de les farmacèutiques i el mateix que es van gastar les petrolieres i els fabricants de cotxes.
Europa encara té més ombres que llums. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo. S'agraeix que et subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.